La Fura dels Baus segresta el Teatre Nacional de Catalunya. Un grup d'actors encaputxats i armats fins a les dents irrompen la sala gran del TNC, omplint-la d'explosius i apuntant amb els seus rifles i les seves mirades als espectadors. Ràpidament els espectadors passen a ser hostatges, tal com va passar el 23 d'octubre del 2002, on un grup terrorista txetxè va segrestar les persones que assistien a un teatre de Moscou, exigint la retirada de les tropes russes de Txetxènia. La Fura passa del crit a la paraula en un espectacle que no busca l'impacte visual, sinó l'emocional. La voluntat d'aquest espectacle és no fer artifici ni espectacle sobre un tema que ens sembla, doncs, la veritat, molt delicat i que pot generar moltes susceptibilitats. El que nosaltres volem és que es parli, diguem-ne, de la proposta i de la qualitat del projecte, no? I no de l'escàndol, o sigui, no té voluntat d'escandalitzar. Jo crec que seria un error, no? A dalt de l'escenari, nou actors interpreten l'obra Boris Godunov de Pushkin, una tria que no és casual, ja que és un text que parla del poder, de la corrupció i de l'assalt al poder per part d'un impostor. Es tracta, doncs, de teatre dins el teatre. Passen els segles, passen els anys, i la cosa segueix exactament igual. Els polítics segueixen donant les mateixes solucions que abans, l'ambició pel poder segueix sent la mateixa que abans, la corrupció segueix sent la mateixa que abans, la insatisfacció de determinada gent que vol arribar al poder i que llavors, quan arriba al poder, s'acaba convertint en el mateix que hi havia abans, etc etc. Tot això passa en els segles i segueix igual, no? Boris Godunov reflexiona sobre el terrorisme, la violència i el comportament humà en situacions de tensió. Una tensió que arriba als espectadors quan aquests viuen de primera mà el segrest i l'atemptat terrorista i són apuntats i amenaçats amb els seus fusells, deixant-los força sorpresos. Els soldats s'infiltren entre la platea però sense interactuar amb el públic, que va veient a través d'una pantalla els moviments que s'estan fent per tal d'alliberar-los. Pretén mostrar uns fets, no?, i que la gent en tregui una mica ells mateixos les pròpies conclusions. És obvi que nosaltres condemnem el terrorisme i condemnem la violència i a l'obra així es veu. Al final ja el coneix tothom. Afortunadament, el que la gent veu aquí és ficció i, com diu Uller, només es tracta d'una mostra infinitesimal del que un altre públic va haver d'experimentar en pròpia pell en un teatre de Moscou. Hey! Sempre és molt! Disparem!